Aquest dissabte 31 d'octubre continuaran les activitats del cicle Lloret Mar de Cultes amb una ruta guiada per 3 llocs de culte diferents: la parròquia, la mesquita de Can Carbó i l'església evangèlica. Serà a partir de 9:45 del matí i les inscripcions es fan a la biblioteca. També a la biblioteca els més petits podran gaudir d'una nova història en el racó de contes. En aquest cas es tracta de La Maixa, la petita bibliotecària, a càrrec d'Albert Estengre. Serà a 12:15 del migdia. Pels amants de les havaneres, la Casa del Mar oferirà aquest dissabte un nou concert i taller a partir de les 5 de la tarda. A partir de les 6, el Museu del Mar viurà una nit de misteris i enigmes a l'entorn de Tots Sants i Halloween. A les 6 s'organitzarà un fotocall i a les 7 es farà una visita teatralitzada. Per altra banda, diumenge, a la plaça de l'Església, es farà la 35a Castanyada Popular. Pel que fa a l'agenda gastronòmica, dissabte s'acabaran les 13enes jornades de la cuina del peix a l'art, en la que hi participen diferents restaurants de Lloret. I finalment, dimecres, dia 4 de novembre, de 9:45 del matí a les 6 de la tarda, se celebrarà una jornada participativa anomenada Repensa Lloret. L'objectiu és recollir diferents opinions i iniciatives sobre el futur model de ciutat. Es farà al Palau de Congressos Olímpic. Per participar-hi es poden fer les inscripcions al web.